Moltes gràcies. Ara fa un any que els valencians i les valencianes van demanar un canvi en les polítiques del nostre país. I podem dir, amb el cap ben alt, que el canvi polític al nostre país ha començat millorant la vida de moltes persones. Ha millorat la vida de les dones, del jovent, de les famílies, de les persones amb diversitat funcional, de la infància, dels que menys tenen, de la gent gran, i continuarà fent-ho. I en aquesta línia hem presentat aquesta sèrie de propostes de resolució, factibles, reals, necessàries, però sobretot propostes destinades a millorar la vida d'aquells que esperen dependència, renda de ciutadania, major autonomia, aquells que simplement esperen que es complisquen els seus drets. Perquè ara, el nou govern valencià, aquestes mesures ja no són discrecionals, depenent d'un pressupost o de la caritat del Partit Popular i dels seus amics. Ara, aquestes mesures són un dret subjectiu, perquè fiquem i ficarem les persones al centre de les polítiques socials. Tenim encara molta feina per davant, és innegable, però també, i és innegable, hem assolit uns bons fonaments aquest primer any. I és que el nou govern canvia caritat per drets. Les persones ja no tenen una almoina, tenen el que es mereixen com a ciutadania. I és més, així trobaran consens i obertura a l'hora de seguir sumant propostes, algo que d'haver-se fet abans, en altres legislatures haguérem com a poc agraït, però són nou temps, temps d'acord, temps de suma. Venim d'una hipoteca social que s'ha de capgirar i ho estem aconseguint amb una reducció del 40% de l'exclusió, traient del caixó els de 9.000 expedients de renda que el PP havia amagat, pagant dependència al mes i no a l'any en el millor dels casos, abolint el copago confiscatori i retornant a les persones als seus centres, treballant contra la feminització de la pobresa, creant noves places per a la diversitat funcional i persones amb malalties mentals, lluitant contra l'assetjament a tots els nivells, tornant la veu als ajuntaments, reivindicant el just finançament també social. I miren, ahir ho deia el meu síndic, molt ben dit, per cert, i jo li ho repetisc, senyories, no m'ensenyen més postals i voten a favor d'allò que l'anterior govern fou incapaç d'atorgar al poble valencià: dignitat, visibilitat, recursos, justícia social i el dret que mereixen les persones a ser el centre de les polítiques. No m'ensenyen més fotos ni reculls de premsa manipulats. Ensenyen que de veres estan al costat de les persones i dispostos a sumar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada. Senyora Català, una observació, una puntualització, perquè vostè, jo i molta més gent, afortunadament, també ho sabem, el seu model de residència era il·legal. Era il·legal. El model de Cotino i de Blasco era il·legal. I així s'ha pronunciat el Tribunal Superior de Justícia. Caldrà reestructurar, òbviament. Òbviament, vostè no pot votar en contra d'una proposta com aquesta, perquè, òbviament, la llei s'acata o no s'acata. I si no s'acata, acaben com acaben sempre vostès, davant dels tribunals i en alguns casos en picassent. També, senyora Català, podríem parlar de lo que vostè no ha dit. Vostè no ha parlat ni per un moment de refugiats. Han presentat ni les esmenes, ni proposicions de lleis, i no n'hi ha ni una esmena, ni una proposició de llei, perdó, a favor de refugiats. No tenen, i sap per què? Perquè no tenen cap credibilitat. Un exemple ràpid del que va passar ahir mateix, i no parle de Rita, que també podríem, però no vaig a parlar de Rita, vaig a parlar del ministre García Margallo, un ministre d'Exteriors en funcions que en una entrevista ahir en Radio Nacional d'Espanya va dir que resulta que en Espanya no hemos cumplido con ayudar al número de refugiados con los que nos comprometimos en la Unión Europea, es a dir, dels 15.000 refugiats que tindrien que estar ara en Espanya, no han arribat ni 500, perquè, oiga, i així diu el senyor Margallo, és que els refugiados no quieren venir a Espanya. O sigui, m'estan vostès dient que aquestes persones s'estimen més,
quedar-se en un camp de refugiats de Turquia o millor a Grècia, i que ja són mil, més de mil, els infants que han perdut la vida en el Mediterrani i en la mar, morts antes que vindre a Espanya, on la comunitat valenciana està disposta a acollir-los, i són les coses que vostès no diuen, les decepcions que vostès fan i les mentides a les que mostren acostumats. Però els insistisc, tenen vostès les portes obertes per a sumar i per descomptat que podem parlar d'aquestes altres propostes en les que de ben segur que trobarem un acord. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, il·lustre diputada.